S'ha fet de nit i els cavalls ja són a Ciutadella. Han començat les corregudes a sa plaça i hi ha molta, molta gent. Hi ha més gent de fora que d'aquí, però mola molt que hi hagi aquest ambient. També és per tot els divendres, cap de setmana, i hi ha molta gent, però bueno, vull disfrutar-nos així com podem. Que ha vingut un munt de gent, una locura serà, això acabarà malament. Així tot el balanç de la nit fet pel dispositiu de seguretat ha estat positiu. El que he notat és que l'actitud de les persones és molt positiva, dels ciutadans. Tothom té una actitud molt proactiva cap a la seguretat, cap al respecte. Vull dir, estic content i orgullós per la veritat que el missatge està calant. Ole, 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 Menorca! La Creu Roja va atendre 28 traumatismes lleus i es van evacuar al centre de salut 4 persones, una dona de 51 anys amb una fractura al nas, una altra dona de 31 colpejada per un cavall, un home de 18 anys amb una fractura de clavícula i una dona de 41 ferida al cap. Hem estat superatentes a la correguda dels cavalls de sa plaça. No veig merders, és una festa molt legal, molt maca i penso que, ostres, que duri per molts anys. Visca Sant Joan, i visca l'alcohol, i visca els cavalls que voten! També es van atendre 8 intoxicacions etíliques, els casos més greus, un home de 47 anys i dues dones de 21 i 23 van ser traslladats al centre de salut. El caragol de Santa Clara va acabar a les 2:30 de la matinada, però abans que se n'anessin els cavalls del centre de la ciutat, ja hi havia molta gent desplaçada al port. La policia va haver d'intervenir quan un grup de persones van intentar desmuntar la tarima preparada per als Jocs d'Esplà i accedir a un dels horts. Els fets es van detectar a través de les càmeres de vigilància policial instal·lades enguany als punts calents de la festa. S'han volgut actuar en conseqüència, atès que tenien la visió en directe en el moment, vull dir que, per tant, agraïdíssim que tenia aquesta tecnologia que tenim ara, com ho puc veure també que estàvem veient els Jocs d'Esplà es matí, és que en detall de tot Esplà tenim, de tot d'Esplà, vull dir que aquí està 061, està tothom, estan molt contents d'aquesta tecnologia. Avui el dispositiu de seguretat més gran de les festes de Sant Joan torna a estar operatiu.